intervenció. Seguint el fil de l'últim intervinent, Junts tenim també aquesta percepció, no? Diguéssim, són molts catalans que pensem que quan es tracta de defensar, teòricament, la unitat d'Espanya, de cop aquesta Constitució, que es pot llegir de moltes maneres, es comença a llegir d'una manera estreta, d'una manera restrictiva, fins al punt que queda absolutament desnaturalitzada la seva literalitat. En aquest sentit, nosaltres parlem de la unitat d'Espanya, però jo estic convençut que a nivell internacional parlaríem del dret d'autodeterminació de molts i molts de pobles, o un fenomen que es deu produir sovint, que deu ser un d'aquells clics que fa que els estats de cop llegeixin les seves constitucions més ben intencionades de la manera més autoritària. No sé, m'agradaria veure si pogués fer una petita reflexió sobre això. I en aquest sentit, com poden actuar els pobles si... A Catalunya sap que vam fer l'1 d'octubre, que a partir d'aquí, si una manifestació com aquesta, que jo crec que vostès coneixeran segurament, l'han pogut analitzar, si vostès la consideren pacífica, en quina mesura la valoren. Clar, si una manifestació d'aquest tipus no serveix de palanca perquè un estat reaccioni, quina valoració es fa, això? Quins camins vostè ens indicaria que hem de seguir per continuar reivindicant aquest nostre dret a l'autodeterminació? I llavors també com es casa una qüestió... Aquí a Barcelona hi ha hagut una manifestació, la Meridiana, que és una via principal, que, esclar, lògicament molestava moltíssim els veïns, com es pot imaginar, i aquesta manifestació per si mateixa es va convertir en un emblema, justament perquè va ser capaç de durar mesos i mesos. I segurament el gran valor d'aquesta manifestació justament era aquesta persistència de la gent. Però, en canvi, justament això que es havia aconseguit com un valor de manifestació ha sigut l'argument que s'ha utilitzat per prohibir-la, quan justament havia esdevingut un símbol per això. Llavors, aquí també hi ha una contradicció que em sembla que ens agradaria que vostè, des de la seva capacitat i anàlisi i expertesa, ens pogués dir com es pot compaginar això sense acabar prohibint aquestes expressions que al final són símbols en si mateixos. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Serà el torn d'Esquerra Republicana.